Continuem on ho havíem deixat, havíem acabat aquí, ara anem a fer el transportador d'angles. Ho farem amb l'ordre de circumferència o cercle. Circumferència, centre i radi. Donem aquí a centre i radi, traiem això d'aquí. I el radi m'està dient que és 1, doncs vull fer un radi de 50, on posa 1 selecciono i poso 50 mil·límetres de radi, i ja tenim el nostre cercle. El podem col·locar, el col·locaré per aquí, més o menys aquí, si t'hi fixes, més o menys, amb la línia groga veieu que traço més o menys per aquí, pels punts aquests, pel final de l'escaire i pel final del cartabó. Doncs li dones clic aquí. I ara el que farem serà fer una línia. Tenim el nostre escaire, ara falta que el tallem per la meitat. Farem una línia per 2 punts i li donarem al centre. Aquí, si veieu, hi ha una que és força al centre. Aquesta d'aquí és força al centre. Com que nosaltres tenim un cercle, quan només que toquem aquest cercle, com que només tenim un cercle, ja diu, serà una línia que hi haurà aquí. Si hi haguessin més cercles, cada cop que passéssim per un cercle, ens indicaria el centre. Doncs li donem clic aquí i l'altre punt li donarem a una restricció que es diu restricció horitzontal. I aquesta línia el que farem serà fer-la cap aquí. Llavors, aviam, no me l'ha fet. Haig de treure el centre. Especifiqueu el primer punt, li dic al centre, especifiqueu el segon punt, li trec el força al centre i faig la línia cap aquí. Bé, doncs ja la tenim, li dono escape i ja tinc aquesta línia dibuixada. He dibuixat des del centre fins aquí. Ara, amb aquesta línia, el que farem serà allargar-la o moure-la, anem a fer-la amb mou. La selecciono i li dic eines, modificar, mou o còpia. I la mourem, diu, especifiqueu el punt de referència, tenim la restricció horitzontal, no, mira, li poso la restricció horitzontal i així no fa falta que la forci a cap lloc. Només la deixarà moure en horitzontal, no la puc moure en vertical, i com que ja està passant pel centre, doncs ja em va bé. Doncs li dono aquí i faig de manera que em talli a la circumferència pels 2 punts. Li dono clic i li dic que suprimeixi l'original i li dono escape. I ara, si us hi fixeu, tenim una línia que em talla a la circumferència per 2 punts. Doncs ara el que farem serà eines, modificar, redueix, i l'entitat que redueix, seleccioneu l'entitat que limita, trec la restricció horitzontal, és aquesta, i el que seleccioneu l'entitat a reduir, el que em vull quedar és aquest trosset d'aquí. A veure si m'ho acaba de fer, o no m'ho fa, ara m'ho ha fet. Llavors m'he quedat amb mig cercle, mitja circumferència. Doncs ara el que faig també puc fer és eines, modifica, puc fer o un redueix o un bisella, o, mira, li dono a redueix, a veure si em fa em redueix. Quina és l'entitat que limita ara? Ara vull que l'entitat que limiti sigui la circumferència. I quina és l'entitat que em vull quedar? Vull quedar-me a la part de dins, I quina em vull quedar? Aquesta d'aquí, doncs ja està, ja ho tenim, veus? Ja tenim el nostre transportador d'angles amb un radi de 50 mil·límetres, 5 centímetres, Li dono escape perquè encara estic a dins d'aquell ordre i el que anem a fer és, espera't, perquè no he sortit de l'ordre, és escape. Selecciono aquesta d'aquí i faig com abans, eines, modificar i canvio els atributs. Els atributs, li canvio el color i agafo el color vermell. I li dono d'acord. Vinga. Doncs això ja estaria. Anem a fer anomena IDESA. IDESA, com que ja es diu estris de dibuix tècnic, li puc donar fitxer directament, fitxer, save.
desa, vale? I ja ho tinc gravat. Ara, si se'ns apaga l'ordinador no passa res perquè ja ho tenim guardat. Vale. Què més hem de fer ara? Anem a fer, us ensenyaré a fer una cosa que es diu acotació. Vale? Dono escape, me'n vaig a widgets, vale? I en acoplament d'estris afegim la de la llista de capes. Si ja la teniu, la deixeu, i si no la teniu, l'afegiu. Vale? S'us posarà aquí dalt o per aquí. Vale? I li donem que volem una capa nova. Afegim una capa i el nom de la capa és cotes. Fem una capa que es diu cotes. Vale? No és una capa que necessitem, però bueno, perquè aprengueu a acotar. Vale? Li donem el color, li donem un verd. Vale? Un verd, bueno, jo com que tinc això... A veure, jo li posaré groc, perquè tinc la pantalla fosca i quedarà millor si és de color groc. Vale? I li dones d'acord. Vosaltres, si la teniu blanca, escolliu un color que sobresalti. I anem a acotar el regle. Vale? Anem a acotar aquest regle. Vale? Encara que les cotes sortiran fora del dibuix, però no importa, només ho estic fent perquè veieu com s'acota. Vale? Per acotar és aquesta ordre o aquest simbolet que tenim aquí. Vale? És aquí, a acotar. Si no, seria a eines. Vale? A eines seria cota i també se't desplega el menú. Si piques aquí a eines, te'n vas a cota, surt el menú. Si piques aquí a cota directament, pots fer una cota alineada, lineal, horitzontal, vertical, radial, diametral o angular. Vale? Farem una cota horitzontal en aquest cas. Vale? I ens diu, especifiqueu l'origen de la primera línia d'acotació, la primera línia auxiliar. Ho forçarem als finals, vale? Ho forcem als extrems. Vinga. I li diem que ho acoti des d'aquí. Vale? Aquí, si us hi fixeu, cotes, la capa cotes que m'acabo de crear, tot l'altre està a la capa 0, però la capa cotes està de color gris una miqueta marcat. Vale? Fem que la primera línia de cota estigui aquí i ara ens diu especifiqueu la segona línia de cota. Com que tenim el l'endpoint, ens en anem a l'endpoint, al punt final. I ara ja veieu que ens diu que hi ha 250 unitats de dibuix, que són mil·límetres. Ui, espera't, me n'he anat molt cap a baix, cap enfora. Merda, un previews. Faig una mica el zoom més petit i trec el endpoint ara, vale? Perquè així la meva línia de cota es mourà lliurement. Encara que se'n vagi fora del dibuix, m'és igual. Vale? No m'interessa ara que veieu el dibuix, sinó el que vull és que veieu com s'acota. Vale? Aquí estaria acotant la longitud del regle. Vale? Ara ens demana un altre cop la primera línia d'extensió. Vale? Pues la primera línia seria aquest endpoint. Torno a posar el punt final o força a l'extrem i agafo aquest extrem i el segon extrem és aquest. Vale? Trec el força als extrems i ja tinc la meva cota de 100. La meva cota de 100 s'ha quedat aquí. Vinga, això fora. I la meva cota del meu transportador d'angles, que com que 50 mil·límetres i 50 mil·límetres són 100 mil·límetres. Vale? El meu transportador d'angles té un diàmetre de 100 mil·límetres. Vale? Llavors, anem a veure com acotaríem un radi. Doncs anem a venir un altre cop aquí a cotes i li posaríem radial. Vale? I ens diria, seleccioneu l'arc o circumferència. Doncs és aquest d'aquí. I especifiqueu la posició de la línia de la cota. Vale? I posaríem aquí o aquí. Veieu que quan canvio de costat canvia el número? Perquè és allò que dèiem, les cotes sempre han d'anar per dalt, si no es cauen. Vale? Doncs posem aquí, ja tindríem acotat el nostre radi. Vale? Anem a fer ara, perquè veieu, una cota vertical. Doncs anem aquí, anem a vertical, i com que no tenim el força als extrems, posem el força als extrems, acotem d'aquí fins aquí, traiem el força als extrems, traiem això, i me'n vaig cap a fora. Veus? El nostre regle farà 20 mil·límetres d'ample per 250 mil·límetres d'alt. Ens diu un altre origen de la línia d'extensió. Tornem a posar el força als extrems. Vale? Clico aquí i clico aquí i ara li dic que me la posi aquí. A veure, li dic aquí més o menys, vale? Com aquesta. Poso aquesta d'aquí que és força a l'entitat. Vale? I li dic aquí, vale? I me la fa junt amb l'altra. Vale? El nostre cartabó ja hem dit que feia 150. Vale? La nostra regla fa 20 per 250 i el nostre cartabó fa 150 per 150.
I el nostre d'això d'aquí fa 100 de diàmetre o 50 de radi. Anem a fer les acotacions angulars, perquè així veieu com s'acota angularment. Doncs venim aquí i on posa angular li donem angular. Ens diu, pointer focus, seleccioneu la primera línia. Doncs aquesta és la primera línia d'aquest angle i aquesta és la segona línia d'aquest angle. Diu seleccioneu la segona línia. La segona línia és aquesta d'aquí. I ara haig de treure això i em diu on vols especifiqueu la localització de la línia de la cota angular. I la veieu que si la poso aquí es fa molt petita, una miqueta més gran. Doncs ja tenim aquesta. I ara podríem acotar, perquè em torna a dir que seleccioni la primera línia, selecciono aquesta, i la segona línia selecciono aquesta, i ho col·loco aquí, aquest angle és de 60 graus. I em torna a dir primera línia, doncs primera línia aquesta, i segona línia aquesta, i l'angle de 90 graus. Com sabeu, els angles d'un triangle sumen 180, 30 i 60, 90, i 90, 180. I el del cartabó, doncs el mateix, podríem acotar aquí, primera línia, segona línia, i la col·loquem aquí més o menys com l'altra, i serien 45 graus. Aquesta línia i aquesta línia, i la tindríem aquí, serien 45 graus. I aquesta línia i aquesta línia, i això, com que és un angle recte, doncs són 90 graus. Ja tindríem acotat el nostre dibuix. Ara, si volguéssim fer, per exemple, aquesta cota o aquesta d'aquí, tindríem a cotes, faig escape, de manera que aquí em quedi ordre, no estic a cap ordre, vinc aquí i li dic alineada i torno a forçar els extrems i li dic el primer punt aquest d'aquí i el segon punt aquest d'aquí i trec els extrems, el forço als extrems i moc aquesta cota cap aquí. 244,94, 94,9, o sigui, 244,95. Tornem a fer, com que estic a cota alineada, doncs puc anar un altre cop a força als extrems, clico aquest extrem i clico aquest extrem. Trec el força als extrems i moc la meva cota cap aquí. I tenim que fa una longitud de 122,47. Com que el nostre cartabó és exacte de 150 per 150, el nostre escaire no queda exacte perquè hem fet que aquesta longitud sigui la mateixa. No passa res. Llavors, què passa? Ara no m'agrada veure les cotes. Com que no les vull veure, li dono clic aquí i s'amaguen. Les cotes segueixen estant, però si l'ullet està apagat, no es veuen. Jo per imprimir, com que el que vull imprimir és això, les cotes les trec. Però només he fet això perquè veiéssiu com s'apotava. Fitxer, save o desa, i ja està, aquest vídeo també s'ha acabat. Vinga, fins ara, ara en faré un altre.